Sí, bueno, jo crec que tenim dret a continuar veient TV3 perquè això ens enriqueix com a poble, ens enriqueix la capacitat d'elecció de qualsevol ciutadà, perquè a més forma part d'un conjunt cultural, històric i de propers, de veïns propers, perquè a més amplia el nostre horitzó, un horitzó de coneixença i d'aproximació. TV3 està ocupant una freqüència que no molesta a ningú, no molesta a ningú, està en una situació d'alegalitat, però no molesta a ningú, i no n'hi ha cap denúncia per a que se tanque. Este govern, que se li ompli la boca de dir de legalitat i de dir que esto no és així, és el primer que és un govern il·legal en la seva emissió. I això ens pot perjudicar molt a la nostra radiotelevisió pública, perquè Punt 2 en aquests moments està emitint il·legalment en més del 40% de la població. Garantir que en la Comunitat Valenciana se pugui veure el TV3, se pugui veure IB3, però també que la nostra radiotelevisió valenciana se pugui veure en Catalunya i se pugui veure en les Illes. Anem a veure. Jo crec que no és un problema d'audiència, és un problema de la dieta mediàtica de la ciutadania, com han definit alguns. L'últim informe de Telefònica, de la Fundació Telefònica sobre l'any de la televisió, explica clarament quins models de televisió parlem i clarament la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió té un model de televisió més avançat que el model que s'ha optat en Ràdio i Televisió Valenciana, per desgràcia, i està estudiat, i és un element que tira cap a dalt del nivell cultural, del nivell de formació de la ciutadania. Per tant, no és un problema de quantitat, és un problema de qualitat. No està en el senyor Clos. El senyor Clos no té, en aquest cas, no està la pilota en el seu teulà. La pilota està en la teulà, en aquests moments, del govern valencià, que de forma arbitrària vol tancar una televisió que no ha sigut denunciada per ningú. Quan en el País Valencià n'hi ha centenars, i dic centenars de televisió en aquest moment, que estan en situació alegal. I podem entrar en una situació molt complexa i, curiosament, s'ha fixat únicament en una televisió pública en la qual ens interessa de totes crear una sinergia. Valenciana, Ràdio i Televisió Valenciana, la nostra ens, està comprant molts dels productes, per exemple, per a la TDT, a la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió Valenciana. Molt curiós que establir un enfrontament en una empresa que tindria que tindre una aliança en vegada d'una competència. Jo crec que sí, anem a veure. Jo crec que moltes de les persones defensem la llibertat d'expressió i la llibertat de comunicació a la Comunitat Valenciana. Creiem que tindre més accés avui en dia, que tenim televisió baix IP, podem entrar ja a televisió baix IP, que tenim televisió altres formes, això ens enriqueix. I per tant, qualsevol atac a la diversitat i pluralitat és un atac que estem veient. Més quan Televisió Valenciana i especialment Canal 9 no està complint els objectius per al qual va ser creat, que és un tema de la llengua. Sí, bueno, jo mire, n'hi ha programes que m'agraden. Millennium, per exemple, és un programa que crec de gran altura. M'agrada a vegades les notícies perquè contraste imatges. M'agraden programes des del programa dels bolets o m'agraden alguns programes d'entreteniment que fan també.